agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas, pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil, y con eso en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante 3 meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta 4 meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión. En Adamo, la fibra es gratis en primavera. Hola, molt bona vesprada. Estan veient el pati de butaques de la sala del Teatre Serrano. Per què estem així? Perquè vostès haurien de prendre nota en la seva agenda que demà a les 8 de la vesprada haurien d'estar sentats en una d'aquestes butaques per a disfrutar d'un espectacle teatral, una obra de la qual anem a parlar ara ja a conèixer a la seva directora i, sobretot, alguns dels membres, actors, actrius, que van a representar una magnífica obra. Els ho diem de seguida, però abans veien la secció amb Toni Orengo, Natura propera. Bé, hem vingut així perquè avui volem parlar de les principals recicladores que han format part de la vida camperola, de la vida del poble, de la vida de les persones, fins fa uns anys. No són altres que les gallines. Les gallines en companyia d'altres animals de corral, els conills, les cabres, les ovelles, etc. També les saques que teníem a les cases. Arreplegaven tot allò que sobrava a la cuina, les peladures de les creïlles, de les tomaques, bueno, de les pomes, tot, i es llançava o bé als conills o bé a les gallines, o bé a vegades es tenia rebolicat, i són animals que acceptem perfectament tot allò que ens sobra de la cuina. Els agrada més que el menjar específic de gallina. A més, qui té un hort hauria de deixar una part de l'hort, que siguin uns metres quadrats, per tindre gallines. Les gallines són les autèntiques netejadores de l'hort. Bé, les pots soltar per l'hort quan ja no tens el conreu principal, perquè les deixen de caragolers, de cuquets, de possibles paràsits que puguen trobar, d'insectes, etc. I també d'allò que poden considerar males herbes, van menjant tota aquella herbeta que troben i van, a través de les seves dejeccions, ens gratifiquen, diguem-ne, femant i fertilitzant la terra. Una altra manera de tindre les gallines és, quan un té un hort, pues, allò que són herbes que podrien competir en alguna manera en els cultius, herbes que creixen molt, com per exemple els gicsons, que ja estan granats i ja no podem utilitzar-los en la cuina, com a una possible de les anomenades males herbes, si es tirem a les gallines es tornen boges amb la verdura treta d'un hort. Són animals que, ja dic, que amb una miqueta de cuidar i una miqueta de carinyo i tinguent-les ben alimentades, a banda de que col·laboren en el reciclatge de tota la matèria orgànica que tenim a casa, tota la matèria orgànica, sobrant residus, sobrants de l'hort, doncs ens gratifiquen de dues maneres.
o de més de dos maneres. La primera és el gust de tindre-les, de veure-les felices. La segona és que ens aporten una matèria orgànica necessària per a tindre un hort, que és el seu propi fem. I la tercera, i pot ser la més important per a la majoria de les persones, són els ous, que ens aporten ous ecològics, ous que no tenen res a veure amb els de compra, ni pel color, ni per la textura, ni pel contingut en nutrients. I per això, tot aquell que puga, pues, ja dic, i que li agrade, clar, pues, pot tindre unes gallines, si les gallines ponen ous, si tens alguna gallineta inglesa que es queda lloca, cova aixòs ous, i després si tens xiquets per casa o amics que et puguen tindre xiquets, pues, es pot veure tot allò que formava part de la vida de les persones fins fa uns anys, que és la reproducció, en aquest cas dels animals. Veure naixer un pollet o veure com els pollets són menuts i van creixent, això forma part de la vida, que ja dic que moltes vegades es perd perquè el contacte a la natura dels xiquets d'avui en dia, vivim d'una manera molt, molt urbana, molt allunyada al món rural, pues s'ha perdut. De fet, moltes vegades es comenta l'anècdota que quan dius a un xiquet que pinta una gallina o un pollastre, el pinta allà conforme el troba en la carnisseria, o bé el pinta allà rostit conforme el veu a vegades en els rostidors. Pocs xiquets relacionen l'ou amb la gallina i aquestes coses que són tan bàsiques en la vida, pues, han perdut. Això és una proposta més d'aquell que puga, ja dic, fins i tot en un jardí, una casa adossada, tindre un parell de metres quadrats en un gallineret menut. Inclús n'hi ha galliners fets a mida que es poden transportar d'un lloc a l'altre, i en dos o tres gallinetes que tingues vas canviant el galliner de lloc i van netejant tota la parcel·la. I, a canvi, t'ofereixen uns ous per a fer-te unes bones truites o per utilitzar-los per allò que vulguis. La proposta és esta, tindre gallines. Seguim nosaltres. Continuem així en el Teatre Serrano i veuen, és part de l'escenari que formarà part d'aquesta representació de l'obra que, com dèiem, demà dissabte tindrà lloc així, en este mateix escenari, en el Teatre Serrano, en la sala A. Serà divertida, però també traurem més d'una lliçó. Anem a conèixer un poc de quina obra, perquè estem parlant de l'art de la comèdia, és una obra d'Eduardo de Filippo, i estarà representada per els membres components de l'Escola Teatre Serrano, que ja veuen així a una xicoteta representació i tot baix la batuta de la directora de l'escola, Ruth Balones. Ruth, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Moltes gràcies per vindre un any més a donar-nos, pues, un poc de visibilitat. Que fa falta, no? Con los tiempos que corren, fa falta la visibilitat. Fa falta sempre, i ara, pues, el que dius tu, en estos temps més encara, clar. Demà, a les 8, arranca la representació. Nervis, està tot preparat, vos hem pillat enmig d'un assaig com aquell que diu, però és el moment de relaxar-se. Estem reposant. Però està tot preparat ja per a demà dissabte? Sí, la veritat que sí, ha costat molt perquè enguany, en el paro que hem tingut des de desembre fins a març i tot això, doncs hem continuat fent les classes online, però clar, el que és posar en peu una peça, i més una peça com aquesta, ha sigut un poc de compromís de tots de voler-la estrenar. Quan tocava, que era demà. I una peça més com aquesta. Ara parlaré, però primer vaig a presentar, no? Anem a ser educats. Ara tornem de seguida per a parlar d'aquesta fantàstica obra de l'art de la comèdia, però així s'acompanyen, deia jo, representació de l'Escola Teatre Serrano, Joan Moncho. Joan, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Arantxa Frasqueta, Arantxa, bona vesprada. Bona vesprada. I completa l'equip, així tenim a Daniel Mellado. Daniel, bona vesprada. Hola, buenas tardes. La pregunta, antes de hablar ya en profundidad con la obra, ¿lo tenéis todo preparado, los nervios controlados, o los nervios no aparecen hasta el último momento? Los nervios siempre están, lo que pasa es que también da vidilla, ¿no?, tener nervio, porque eso te sube la adrenalina y en el momento de actuar te hace un favor muchas veces. Claro, hay que mantener esa tensión, te mantiene en la alerta. Ahora os preguntaré sobre el personaje, pero primero vamos a hablar con Ruth sobre la obra en sí. Arantxa, ganes de chafar l'escenari, de reprendre la completa normalitat i ese contacte directe amb el que fluyen los sentimientos, no?, entre l'escenari i el públic. Això sempre, des del minut zero que el donen el guió, ja tens ganes de llançar-lo en l'escenari. Així que, per supost. I l'experiència amb esta obra? Molt bona, molt positiva. En els companys que tinc i la directora, sempre, sempre és positiu.
Pues me vaig a operar, sí, per este costat de la colchoneta, de la butaca, de luxe que tenim així. Joan, ganes de que arribi el moment de demà. Està tot ja, el guió està ja tot preparat, controlat? Sí, clar que sí, està tot ja preparat. Després d'este any tan dur que hem tingut, ja hi havia ganes de que pogueren treure-ho endavant i moltes ganes de preparar-ho tot. Pues ja queda poc per a demostrar-ho. Bueno, Ruth, vaig a sentar-me, vaig a aprofitar que estem a fer la xerraeta. Ara coneixem els personatges que fan els teus companys, però bueno, parlem de l'art de la comèdia. Comentàvem, és una obra escrita per Eduardo de Filippo, allà per l'any 1964. Parece que és real, no és real, però no importa. Comenta's un poc. Quin missatge es dona o la història que es conta l'obra que aneu a representar ací demà? Doncs mira, és una peça que jo me la vaig llegir fa ja un temps i sempre havia tingut ganes de fer-la perquè el discurs un poc general que està durant tota la peça és realment el teatre té alguna funció social i sobretot pega un poc de pulleta als estaments governamentals, no? De quina, com miren els actes culturals, quina importància els donen els actes culturals, que moltes vegades sí que hi ha molt de discurs recolzant, però després, a l'hora d'això posar-ho a terra en fets, doncs ahí sí que veus un poquet ahí de confusió entre el que es diu i el que al final verdaderament es fa. Com a periodista molts anys en el periodisme, això em sona. És de discurs buit i falta de fets que acompanyen aquestes bones paraules. Sí, i de fet, o sigui, tot el plantejament de la funció comença al principi, que l'autor el que proposa és que hi ha un director d'una companyia de teatre que, degut a un incendi, han perdut la seva carpa, perquè per aquell entonces les companyies tenien les seues carpes on representaven els seus espectacles. I aleshores, ell el que vol anar al prefecte nou que hi ha en la ciutat, en aquella regió, i aleshores el que vol demanar-li és que es recolzi amb la seva presència en el teatre per a fer una funció, poder arreplegar diners, i aleshores ells anar-se'n amb uns altres companys d'una altra companyia. I clar, la resposta absurda i el que provoca un poc comicitat i que jo crec que molta gent del teatre se pot sentir identificada en això és que, clar, el prefecte quasi que s'estima més pagar-los el viatge que anar al teatre. I a partir d'ahí, clar, es crea una mena de debat dialèctic sobre les diferents postures que té cadascú sobre la seva visió del teatre i la cosa com que s'empastra cara al final del primer acte i aleshores el director este li diu, molt bé, és una persona molt ocupada, però i si jo li envie als meus actors fent-se passar per gent del poble i que vinguen ací a buscar autoritat. I aleshores, clar, és una amenaça que al prefecte li crea la confusió de dir segur que vos pille. I realment, després tot el segon acte, és un passeig de gent que perfectament podrien ser actors i perfectament podrien ser persones de carrer amb problemàtiques de carrer. Allò que sembla realitat. Has comentat aquest concepte de comicitat està present durant tota l'obra. Sí, tota, sí, perquè Eduardo de Filippo, a més, a part que jo crec que és un autor que ha reflexat molt bé tot estereotipos i personatges alimentats realment de lo que ell veia pel carrer. I clar, així a ell el va pillar ja, que ja era major i que és una de les últimes peces que va escriure i aleshores és un poc com que va abocar ahí en aquest text tota la seva experiència que havia tingut al llarg de tota la seva vida en el teatre. I clar, a mi el que m'al·lucina és la vigència del discurs, de dir, ostres, estem en el 2021 i en el fons estem igual, més moderns, en TikToks i en història. L'essència l'apliquem igual. Sí, però l'essència ve a ser la mateixa. Desafortunadament. Sí, desafortunadament, i de fet per a la gent professional és una d'aquestes queixes, que moltes vegades la gent va amb projectes i accions que se
poden fer per a crear un teixit que promocione i que realmente cree una indústria d'arts escèniques, no sols del teatre, de dansa, de música i tal. I al final, pues bueno, es queda esta cosa de... que sembla que al final vivim tots de subvencions i que tampoc és de veres. Sí, o sea... sí, ara seguim parlant perquè, bueno, tu saps que el suport de Grupo Radio Gandia, Teresa Forra de 97, el teniu sempre, ens encanta fer-vos visites a este Teatre Serrano, com a escola Teatre Serrano. Bueno, coneixem la història, tornem, perquè tenen la lliçó apresa, esteu molt formalets, molt ordenats. Anem a parlar dels personatges. Daniel, tu quin personatge representes i alguna descripció? Sí, pues yo soy Armando Baronesi, soy el guardia de las instalaciones dentro de lo que es la prefectura. Uh-huh. Es un personaje, bueno, él lleva muy poco trabajando allí, uh-huh. Entonces no conoce a nadie prácticamente y bueno, es un personaje muy agradecido porque lleva un poco el papel de clown, ¿no? De lo que es la temática del payaso en el teatro. Y el hecho de querer hacer las cosas bien, hacerlas con firmeza y tal, pero finalmente se equivoca o mete la pata y eso en el público causa mucha, claro, mucha risa, ¿no? Y es un papel muy agradecido. Hasta aquí puedo leer. Hay que impactar al espectador y espectadora. Arantxa, personatge, comenta'ns. Jo soc Caterina, soc la germana del mossèn del poble. El meu germà es veu embolicat en un cotilleo del poble, una xica es queda prenyada d'un home casat i amenaça... Escàndal! Uf, imagina! I amenaça al mossèn de deixar-li el xiquet en la església. Aleshores vivim pendents de quan arribarà aquest xiquet i on el deixaran. Mm-hmm. Saps? Una obra agraïda com a actriu. Molt agraïda, sí. La veritat és que té, a més, un final molt obert. Cada un ja triarà l'opció que vulga i... La lliçó que trau. Sí, molt bé. Perfecte. Seguim. Joan, personatge en esta fantàstica obra i no sé si ha suposat preparar o fer-te amb ell complicat o ha sigut fàcil. El meu personatge és Quinto Bassetti, que és el metge del poble d'Aceto i que va a la prefectura perquè arrel d'uns problemes amb el poble té ganes de deixar la seva feina i anar-se'n del poble. I sí, el meu personatge... Des dels assajos per Zoom ha sigut prou complicat fer-lo i, clar, fins que no estàs dins de l'escenari no traus tot el teu personatge. A mi m'ha costat prou treure-lo, però jo crec que ha sigut un personatge que val prou la pena. I t'has fet en ell. Sí, al final sí que m'ha fet en ell. Demà ho disfrutarem. Moltes gràcies. Demà serà el moment de conèixer aquests personatges. Jo estava buscant, dic, on tenim a Ruth? Ja per anar tancant aquesta xerraeta... El que dèiem, hem de recuperar... Per cert, hem arrencat en la imatge de les butaques i veiem butaca sí, butaca no, butaca sí, butaca no. És a dir, es guarden les mesures de seguretat. Així es compleix tot el que diuen les autoritats sanitàries. Cultura segura. Hem de vindre demà a les 8, estar ahí sentadets, tranquil·lament, deixar-nos dur, perquè necessitem la cultura i el teatre. Particularment, sí. També. A nosaltres, ja t'he dit, que estem encantats en esta peça perquè és una manera de donar-li gràcies al teatre per tot el que ens ha portat este any tan dur, realment, perquè encara que fora quedar per Zoom, tant l'any passat quan van celebrant els 10 anys com enguany ha sigut un poc com tindre dos horetes d'ajuntar-nos encara que fora per la finestreta de l'ordinador, sí, vore-nos, te despeges un poquet de tot el que està passant al voltant i clar, per nosaltres la il·lusió és això, que és un gràcies teatre per salvar-nos la vida, perquè ha sigut un poc així. Sí. Així que nosaltres això, convidem a tot el món que estigui super tranquil, mesures més estrictes així, que així no van a trobar-ne. I ja t'he dit que nosaltres estem així preparats, esperant-los per a fer-los passar una estoneta divertida. Pues, tu dius gràcies teatre, nosaltres diem gràcies Escola Teatre Serrano per aquests moments, per deixar-nos també sempre colar-nos una miqueta en el vostre moment d'assaig, que s'alça el teló i que comença l'espectacle, és el que podem dir. Que comença l'espectacle i alegria, que és el que ens fa falta a tots. Pues Ruth, moltíssimes gràcies, un plaer. Demà a les 8, tots així, al Teatre Serrano. Gràcies. A vosaltres, vinga. Bueno, gràcies a vosaltres també, Joan, Arantxa, Daniel, per compartir amb nosaltres aquests moments previs. Demà a les 8,
Así tots. Gràcies. Posem nosaltres el punt i seguit, perquè ara volem oferir-los un videoclip molt especial que implica, i ja no és que implica, és que així d'ells són alumnes del Col·legi Carmelites de Gandia. És un rap barrejat amb la poesia. Així és que alumnat de primer d'ESO es converteixen en creadors musicals amb aquest fantàstic resultat. I després tenen Centro Natural, ja saben, consells perfectes per atendre un jardí, un exterior que siga l'enveja de tot el veïnat. A disfrutar. Nos echan la culpa, nos llaman incultas, de todo nosotras tenemos la culpa. En nuestra cara ellas nos insultan, si salgo a la calle me siento insegura, me juzgan solamente por mi figura, de todo nosotras tenemos la culpa, de todo nosotras tenemos la culpa, nos tratan como si fuéramos basura. Y veo como el hombre mío censura. De todas nosotras tenemos la culpa. Esta sociedad a mí me tortura. Todos me matéis, fillitaré. Todos me matéis, fillitaré. Todos a una banda. Peligrosa porque contenía cosas monstruosas. Ella la abrió y el mal se desató. Todo el mundo la culpa le echó. Y en la tristeza ella se sumió. La humanidad en el odio cayó. Todos me matéis, fillitaré. Todos me matéis, fillitaré. Todos a una banda. Recuerdo algo, hablaste por lo bajo. Cuando alejas tus manos, siento que estoy a salvo. Pides que me calle, después salgo a la calle. Haces que acelere y empiezas a acosarme. He tenido experiencias, por eso te debato. ¿Qué de qué? Hago todo lo que puedo hacer. ¿Puedes ser más cuidadoso, más tentador? ¿Cómo puedes huir del terror? Matéis, fillitaré. Todos me matéis, fillitaré. Todos a una banda. Todos en peu. Lluitarem perquè esteu i meu. Si tots el mateix camí emprenem amb les guerres i la fam, acabarem. Si ho fem junts i anem amb constància, ho aconseguirem. Naturae, nuevo centro de jardinería y exteriorismo en Gandía. Estamos detrás de la Vital, junto a Transbosca. Búscanos en Google. Visita nuestra sección de plantas de interior y exterior. Decoración y muebles. Abonos fitosanitarios. Herramientas y riego. Mantenimiento de jardines y poda. Hola, bon dia. Avui des de Naturae Gandia anem a parlar-vos de com fer un bon abonament a les plantes. És important que tinguem en compte que la planta, quan està en una maceta sobretot, la planta va perdent els seus nutrients, perquè el que és l'arrel de la planta en si va absorbint-los.
Entonces, si vosotros no li afegim un extra, no? li posem minxareta a la planta no minxa. De l'aigua que nosaltres soles reguem, no pot alimentar-se, perquè soles són minerals i la planta no viu soles de minerals. Entonces, tenim una gran gamma de abonos que podem col·locar, des de lo que són orgànics, que són naturals, ara diferenciarem, i és que són químics. Tenim abonos granulats, tenim abonos el blavé de tota la vida, que molts el coneixereu, que és un abon complex NPK, que és la base pràcticament de tots els adobs que són químics, nitrogeno, potasio i fòsforo, que el que fa és enfortir la planta, el nitrogen fa que la planta estiga verda, i el fòsforo i el potasio el que fan afavoreixen la floració, que siga més constant i més duradera. Després tenim també altres abonos que són per al tema de xoc, no? Quan tenim una planta que ha patit per un trasplant o perquè l'han tingut en l'hivern, ha fet un hivern prou cru i la planta patix, són d'efecte ràpid i la planta en seguida ho nota. Després tenim els adobs que són universals, que ens serveixen tant per a casa com a planta d'exterior, tot tipus de planta. Val? Després també tenim molts específics, però aquests universals són els que solen gastar-se més perquè solen tindre planta de tot tipus. Tenim els específics per a cítrics, per exemple, n'hi ha específics per a cítrics, n'hi ha específics per a rosers, n'hi ha específics perquè cada planta té la seva peculiaritat i les seues necessitats, val? Tant de fruit com de floració, entonces tenen més de unes coses que d'altres. Per a cactus també n'hi ha, en concentrat, i després anem a la gamma de productes ecològics. Ecològics n'hi ha una gamma molt extensa de productes ecològics, vaig a parlar-vos dels que més solen gastar. N'hi ha per lo que és hortalissa i fruta, en format de pellets, que són com uns trossets, que ells van liberant-se conforme anem regant, l'adob va liberant-se, i és completament natural. Tenim altres formats en líquid concentrat, que este per exemple és per a culinàries, que el que fa és que potencia el sabor de la planta i està compost de matèries completament naturals d'altres plantes. Val? També tenim els humus de llombrígol, que jo moltes voltes parlo d'ell perquè és del que més ens agrada, però sobretot per a lo que és la hortalissa. Serveix per a tot en general, però per a la hortalissa, al ser natural, està molt bé. I després altres que tenen guano, que el guano és de l'excrement de les aus marines, sobretot. N'hi ha diferents tipus, però este, sobretot el guano, és un dels que sol gastar-se, sobretot també. Els ecològics es solen gastar més per a culinàries, aromàtiques, plantes menjívoles i hortalissa. Des d'ací de Naturae, qualsevol dubte que tingueu, podem aconsellar-vos, i ja sabeu, estem en el camí Torre dels Pares, darrere de Trasbosca. Naturae, nuevo centro de jardinería y exteriorismo en Gandía. Estamos detrás de la Vital, junto a Transbosca. Búscanos en Google. Visita nuestra sección de plantas de interior y exterior. Decoración y muebles. Abonos fitosanitarios. Herramientas y riego. Mantenimiento de jardines y poda. Could you come closer to me? I just can't resist you. I'm giving up. I'm giving up.
sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas. Pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil. Y con eso, en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante 3 meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta 4 meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión. En Adamo, la fibra es gratis en primavera. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.